Chupito. El pancreas familiar. Salud, bro. Tío. Salud. Chupito. Chupito. Va, chupito. Salud. Sí, salud. Chupito. Chapa la radio. Pan. Milerisco. Em vas baixar, oi, l'últim cop que vaig cridar molt? Baixo sempre perquè els hi faig un favor a la penya de YouTube i Spotify. Xarrupa la ràdio número 71. Avui estem a una... l'últim dia ja, per fi, de... Special location. Del mes fora, a una ubicació especial. Queda una última ubicació especial, a Roses. Ullo, hòstia. Hem fet poca promo d'això. Clar, colem la promo aquí també. Ah, clar, que anem a Roses. Bueno, és, portes. Veniu a Roses. És el dia divendres, dia 5 d'abril. A Roses, és gratis. Quan val? És gratis, bro. Oh, clar, és aquest divendres, quan ho esteu veient, és aquest divendres. Si no tens res a fer el divendres, pum, et pies els col·legues cap a Roses, és gratis, a les 7 de la tarda estem nosaltres. T'està aquí al costat. Nosaltres tres, eh? El d'allà no. No em convideu. Sí, tu no veus. Si voleu venir a veure el Jaume, no. Que ho digui la gent. Vale, exacte. Jaume sí, Jaume no. Com el puto Nilo Ojeda. Ja ves. Bueno, estem amb el Jaume, no? Què passa, tete? Molt bé, tio. Aquí fem una calçotada aquí amb els col·legues. Ah, i, bueno, yeah. Una calçotaja. Aprofitant aquí per fer el podcast, no? Que es dirà així, eh? Es dirà calçotaja. Diu calçotaja. Calçotaja. Sí, sí, sí. Sí, sí. No, i el capítol també. Nosaltres calçotades no fem, fem calçotajes. Sí. No, no. Hi ha meitat calçots i meitat tajes. Però que la calçotada aquesta segurament s'allargarà fins les 4 del matí, 5. Fem una no, perquè el meu tiet em fa fora. Bueno, ja, però ens anem a Sant Cugat després. Ja, després anem claro, a Sant Cugat, tete, claro. Bon plan avui. Claro. A veure, no li portem 10 preguntes ràpides perquè ja l'hem fet, o no, no l'hem fet. Sí. Bueno, clar, ah, no. Però ja ha vingut no. El Jaume. Jo dos cops. Vaig ser el primer convidat. Però parla per aquí. Sí, has de parlar per aquí. Per aquí. Per on? Per aquesta banda. Així. Com així, fem els tres. Aquí on el veieu, el Jaume va ser el primer convidat i el nostre primer viral. I l'últim convidat. Sí, Setmana Santa també va sortir, però... Sóc el primer i l'últim. És l'últim. També l'últim, s'acaba avui. T'imagines? Tu, saltem ja amb preguntes, va. Sí, va. Val. Sí, perquè com sempre us hem... Recordeu, nois, gent, a l'Instagram, tingueu activades les nostres notificacions d'històries, de publicacions i tal, perquè fem una història avisant-vos que ens feu preguntes per sortir el podcast i llavors, clar, si no ens la feu, no us entereu si no esteu notificats, per favor. Avui em mola perquè hem fet la promo que no hem fet mai. L'hem fet avui. Subscriviu-vos al canal. Tot. A mi m'ha arribat la notificació, o sigui que sí que funciona. Feu-ho, A mi també m'arriba. Seguiu-lo a Instagram, el Jaume. I tant, important. O no. O no. Primera pregunta, Mario, llença. Vale. La Betsala diu, quina llum és la primera que encens a l'arribar a casa? La del mòbil. Savi. Jo la del passillo. Digne. Jo, diferent la del Pep. Jo la del passadís. Avui el Jaume ve amb tot. Estàs despedida. Avui el Jaume ve amb tot. No, jo diria... Cabron. Depèn de l'hora. Si és a la nit, encenc la llanterna. Del mòbil. I si és de dia no obres cap llum. No porto clar, la llanterna. És que és així. Ha de ser de nit perquè has d'obrir un llum. Clar. No, sí, exacte. Sí, jo si és de dia, el primer llum que encenc és el del lavabo. Perquè és l'únic que necessito llum. El resto... Llanterna, sí. Tampoc té molt més. La resta llum... No, era la pregunta és la primera la que has vist. Molt, si haguéssiu d'afegir un quart integrant a Xapa la Ràdio, qui seria? Doncs molt probablement jo, el Jaume, i no és broma, eh? Jo ho tinc molt clar. Jo escullo el Jaume. Jo escullo el Jaume. No, i no és perquè estiguis aquí ni perquè estiguem a casa teva. T'ho prometo. Una calçotaja em puguis arribar a fer fora. Foc Jaume. No, realment series tu, bro. Foc Jaume, pillem l'Alex Tous abans. Ah, bueno, Tous també seria molt això. Tous també molaria. Però easy. I a part, sí, també molaria. Si tu tampoc vols fer un podcast. No em comparis el Tous amb mi. Una cosa, a veure, però tu creus que el Tous estaria disposat a fer tot això setmanalment a mi casa? Gratis. Clar, és que... En canvi, qui viu a dos minuts minuts de casa meva. Clar, és que, a veure, per favor. Molta gent. Ho tinc tot. Ho té tot. Voteu. No. Estarà ple de votacions avui. Com es deixarà el fill de puta, eh? Veus, és que ja ho tinc, ja tinc el tranquillo pillat. És la soltura que busquem, és el Jaume. Quin desparpajo. Vale, Pep, tu no em miraràs, no avui? El què? De preguntilles. Sí, també. Però mira, el no sóc el Jordi, un altre cop. Però qui és aquest noi? Qualsevol menys el Jordi. És qualsevol, exacte. Al final, us pregunta que com esteu, que com us trobeu. És que ningú pregunta això normalment. La gent li importem prou. Pues és el que deia el Pep, és la primera és la pitjor mentida, no? Quan et pregunten, és la més comuna. És la més comuna, quan et dius com estàs i dius que estàs bé. També us he de dir, està bé que aquesta pregunta ens la faci el no sóc el Jordi, perquè llavors ens l'està fent tot el món, menys tots els que es diguin Jordi. O ell. Bueno, ell. Però hi ha molts Jordis a Catalunya. Sí. No hi ha un. Clar. El Jordi Coll. Vale, m'heu desmuntat. Bueno, que pues com esteu? Jo us ho pregunto jo perquè no sóc el Jordi, per tant, com esteu? Que potser, podria sí que ser tu. Sí que no ets el Jordi. Doncs mira, jo estic ara mateix bé. Clar, perquè... a nivell anual, però jo
valoro molt la felicitat a nivell com aquest any he estat un 5, aquest un 7. Però això s'ha de fer sempre a l'agost, a darrere, no? Posar... No, a setembre. Bueno, sí, agost, no? Setembre. Quan... Perquè l'any comença a setembre. L'any comença a setembre, sí. Mm. Aquí anem per temporades, no sí, per anys. 100%. No, per curs escolar. Celebrem cap d'any només perquè el Jaume ens posa una casa, si no, no el celebraríem. Calçotada de cap d'any. I no em convida. És com el de les festes, eh? És que ets el de les festes. És el de les festes. Però fas 3 a l'any. Hòstia, soc més que el de les festes, no? Ho vam explicar ja, com ens vam conèixer. Ho vam explicar, el primer. El primer, jo crec que ho vam explicar. Bueno, que no em van convidar a una festa. Hijo puta, la ràdio. Ens queia malament. Ens queia malament abans. Ells a mi també em queia molt malament. O sigui, era recíproc. No sabíem quina cara feies i ens queies malament. Mira, jo tu no et coneixia, però el Mario li tenia una tírria. És veritat, és que és veritat. El tio volia anar a les festes. El pesau de les festes. Clar, deia, tio, el pesau que es vol acoplar tot. Tothom a les fotes festes i a mi ningú em diu res. Dic, tio, no sé, el vaig haver d'amenaçar perquè al final... I aquí no, està. Puta. La Ariadna Calero diu, realista... Ai, puta, m'he liat. Bueno, pues, l'Ariadna Calero diu, dutxa per la nit o pel matí, justifica la resposta. Crec que vam parlar d'això un cop. Sí. Però ho podem tornar a dir. Si al final la penya va venir. Jo sóc partidari del matí. És molt millor pel matí, perquè et deixa, et quedes ben pentinat. I ho dic jo, amb el... No, no, i que si et duges per la nit, sí que és veritat que te'n vas a dormir net, està guapo, però després, i si sues per la nit? Però jo ho treballo molt, això, eh? Sí. Sí. Sobretot, a l'estiu jo suo molt. I tu segur que també. Tu segur que sí, jo sí. Bueno, de fet, curiositat, anècdota, que és la mínima anècdota. Però ara que m'he mudat... No la diguis, no la diguis. Ara, la mínima anècdota. No, et faria res no dir-la. No, no, la diré segur. Seria molt bo si no la diguis. Clar, doncs no la diguis. Jo voto que la diguis. Va, vale, voteu. La dic. Ara m'he mudat i dona, la casa dona com a cara nord, que es diu, que és on dona més sol, vale. Tota la meva habitació dona cara nord i tinc dos pedaços de finestres. I a mi se m'obren les persianes a una hora. Jo em llevo suat molts cops. O sigui, no em llevo suat a que em toca, no, sinó que em llevo perquè estic suat del pal. Tu... És que aquestes cases estan modernes, i m'ha passat més un cop de dir, tu què fotos suant? Jo crec que a mi també, dec donar cara nord. Doncs pues pot ser. O sigui, és perquè la cara nord és on fa més calor. Mira-ho. Però en teoria, si a les persianes, tampoc donaria pel no, cul. Però això, jo també l'obro perquè entri una miqueta de llum, que a mi m'agrada despertar-me amb llum natural, però és que massa de calor, tio. Ens pregunten si creieu que podríeu aterrar un avió. I que ell creu que sí, primer de tot. Easy. Pista? No. És que ni de broma. En pista, sí. Clar. Jo al mar. No, jo crec no que no. No aterro ni de broma. No. Jo tinc algú per trucada que em diu el que haig de fer. Sí, bueno, clar, i una mà que et porta al volant, tio. No, però jo estic... Jo, es desmaia el pilot. I jo tinc el de la torre, em va dient, val, ara clica aquest botó, ara agafa això. Bro, que està super automatitzat. Però lo xungo és lo de que fan així i... Però que molts cops no és ni manual, ella. És de primera... Tu què saps? Aterrar sí que és manual. Sí, perquè de tant quan el Gascon es pensa que és experto en alguna cosa. Però... És del Xoques. Em vaig veure un vídeo del Xoques. Veus? No, del Xoques no, però em vaig veure el podcast del The Wild Project. The Wild Project. Em vaig mirar l'altre dia un que anava al José Elías, de Tertulià, i que aquest tio té un jet privat. Sí. I van estar molt rato parlant d'avions. I explica això. No. És que tenim un calvo ballant a la piscina al darrere. Clar, avui el podcast avui serà show. Fixeu-vos, sí, potser és un calvo. De fet, hi ha un pavo que ens ha dit que intentarà colar un calvo quan pugui. Qui? Pues ja saps qui. El mismíssim. El Fortrunyo. El Fortrunyo. Pregunta a l'Azar. Top 3 discoteques. Fem que en diem una cadascun. Feia un dit d'algun cop. Ja ho sé, un top 4. Són 4 discoteques. Què es valora? Experiència personal o...? Experiència personal. Sempre la discoteca preferida. No, el Gascon sempre diu per quedar bé. Actual. Jo dic la meva actual. Jo diria Polo per quedar bé. Sí, digues la teva actual. Diguem cadascú la nostra actual. He de començar jo? Sí, comença tu, Jaume, de fet. Sí, sí. Mas Surré. Oh, anaves a dir Boca, eh? Sí, sí, per Mas Surré. Sí. Jo, com sempre, tiro de populisme. No, no tant. Apolo. El tio ha anat un cop i mig. No ha anat en vida. De fet, avui li he d'anar a la pole i m'ha dit que no, tio. Que asco. Jo... És que tinc dos. Masurré no la pots dir, no es pot repetir. No, realment. Si som molt objectius, tots haurien de dir la mateixa. No. No, però és actual. Hem dit actual. Actual. Joder. Pots deixar de fer la torre i la teva? Boca Moonlight. Boca o Moon. És on sortim. Sí. Sortim, vull doncs digues una de les dues. I ens cuida molt. Ojo la Noé Sabadell, que la carga el diablo. Ara, la carga el diablo. Et faig una pregunta. Si tinguessis a la mateixa distància Masurré, Teules, que Boca amunt, on aniries? A Masurré. Jo aniria a Masurré.
Però perquè és l'ambient, és l'ambient de. Però perquè també ho associo a. I perquè som més sí. Foc pijos, tio. No, és no. Perquè són de la nostra edat també. Exacte, per l'edat, perquè clar, tanca, no com a Pokémon, tanca les 3. També pot ser un pots a causa les 3, te'n vas a casa i tot és el que és tornar a casa a les 3, anar a dormir i llevar-te el dia següent a les 11 bé. La meva take és que això si pots fer igual. Si Teules Masurrer estiguessin aquí a Sant Cugat, es dirien Boca o Imun i seria això, saps què vull dir? Tens tota la raó, pot ser. La era gent. Carpes Lemon i va acabar malament. Però dic, la mateixa gent que va a un lloc és la que va a l'altre. Sí. No, sí, òbviament és per l'ambient i tot. A veure, tu Jaume, parlant de tema gym, tu si et fotessis esteroides, ho diries a saco, a la gent? No, jo no em fotiria esteroides. Esteroides? I si me'n fiqués... Com es diu en català? Es diu? Asteroids. Asteroids. Si et posessis potenciadors físics, ho diries amb orgull o t'amagaries com l'Andoni? Has de dir que ets calistènic. No, vaya... Jo faria veure que no vaig al gimnàs, però em fotria allà i de cop vindria tot mazao i fliparia. llavors no ho diries? No ho diria. No, sí que ho diria. Sí, no, ah, sí? Però aquí, no ho faria. Aquí. Tu? Em diries. No, són gimbros, aquí t'ho preguntes. Tu, Pep, no ho diries? Depèn. Jo ho diria segur, me la suda. Però aquí, saps què vull dir? Aquí t'ho preguntes. Una cosa, si no, no, si t'ho pregunten, Si et pregunten, escolta, tu et fotis. Ho amagaries sí. O no? Perquè una cosa és una cosa, i aquí hi ha molta penya que ho fa, això. I jo a vegades estic en contra, eh? Una cosa és dir una mentida, l'altra és no dir la veritat, que és molt diferent. Exacte. Tu estàs a favor de no dir la veritat? No, no, ho odio. No m'agrada. I sóc... És Háblame Claro. A mi m'encanta aquesta. És la meva preferida, aquesta. La de no dir la veritat. Vosaltres dos la jugueu molt. Jo sóc defensor de no dir la veritat, a vegades, però no mentir mai. Que no és mentir, però rotllo, clar, si no m'ho pregunti... A va dir la veritat. Com diria un no advocat. A mi Háblame Claro, bro. A mi si em preguntes, jo responc. Clar, però poses a l'altre la situació d'haver de trobar la pregunta exacta perquè tu diguis la informació que estàs amagant. M'has dit que faig pinta mentida. No, que fas una cara quan menteixes. I quina és? La connecta. Diu que faig cara mentida. Faci. La que estàs fent ara, tio. Això és el que volen que pensis. El Pep, em farà ser, perdó, per posar l'espotlight a tu. El Pep té microexpressions que jo fa tant temps que ens coneixem que me les sé totes. El tio, quan no li agrada alguna cosa, saps el típic? Que em fixes en les microexpressions i tal, i a vegades vas de por i intentes fixar-t'hi. Però al Pep se li veu a un quilòmetre lluny si no li agrada alguna cosa. Però així, fas com una cara de... Tu t'està burxant, eh, Mario? Però una cosa, i que també, saps que també saps que no li agrada alguna cosa perquè et diu, tu Mario, vaya mierdón, podem no fer-ho. Com s'ho diu, també. Bueno, un moment. Pensant? Que jo esteroides no me'n foto, però calçots sí que me'ls vull fotre i vull que us en mengeu també. Així ok! Bien! Sembla bé, el Jaume és el típic, és el típic que fa calçots. Us deixo aquí que continuem amb el podcast. Última pregunta, què sou? De fer el calçot, perdó, de posar-te allà en front de la... Saps? De banda. Batallando al fogo o no? Jo sóc de convidar dos tios que li encantin fer calçots i venir a fer un podcast mentre. Però bueno, he d'anar a donar la cara. Sí. Vinga, va! Merci. Perfecte. Seguiu-lo a Instagram, seguiu-lo a tot arreu. Jaume, condolències. Estem parlant de crits. Vale, a veure, Pep, et pots tirar una mica més cap allà, si vols. No. Sí, sí. Fes mans prenent cap allà. No. Fes mans prenent cap a la dreta. Vale, llavors. Perfecte. Segueixo. L'altre dia... Digues, perdona'm. Bueno, anaves a explicar alguna cosa. No, digues. No, però ho tinc apuntat, ho explicaré igual. El podcast d'avui. Vale. És una mica campo libre, pista libre. La penya ja ho ha notat. Teníem pensat els primers 10 minuts, dèiem, Jaume, surt els primers 10 minuts, com vam fer amb la Gina. Fa dos podcasts, que això no ho hem comentat. Sí, bueno, la penya de YouTube sí que va comentar full de... I la Gina. De... Va estar la Gina! Joder, en el nostre cap, en el meu concretament, semblava espectacular. Sí. Que vingués 10 minuts la Gina sense presentar-la ni res, i de cop que s'aixequés i inspirés. Sí. Però jo no es va entendre. No. No va fer gràcia. No. Però bueno. El Jaume s'ha despedit. Clar, i l'hem presentat. Sí, a la Gina no la van deixar despedir-se. A veure. Bueno, això, que semblava molt bona idea, però és el típic que pensem nosaltres, que és aquests detalls que a vegades em diu a mi de no, si ho fem no s'enterarà ningú. Efectivament, ningú, saps què vull dir? La gràcia no... Però perquè intentem fotre massa easter eggs d'aquests de merda i després... Sí. És que el Bizarrap els fot i queda guai. Clar, perquè el Bizarrap és famós, però tu ets un pringau. Potser em passo de posar-me així, eh? Jo estic molt còmode així. És que em toca el sol a la cara tot el rato. A veure, tu estic fins als ous, sincerament. Sí. El vent, això, no sé si... Bueno, va. Estic fins als ous del missatge aquest de merda que surt al mòbil de portes uns AirPods a sobre, t'has deixat els AirPods a no sé on, tens els AirPods oberts i sempre és el burroquet, el Mario, que té els AirPods a sobre tot el dia i a tothom li apareix el missatge al mòbil. Tens uns AirPods a sobre? A tots els iPhones que hi ha al alrededor. A mi em surt, a tu et surt. Perquè són teus. Perquè te'ls he robat a tu. No, o sigui, això és quan tu te'ls compres... Si no els associes al mòbil,
es pensa com que algú te'ls ha robat. I no ho he arribat a fer mai, no sé ni com collons es fa, saps? Clar, a mi ara m'ha sortit la notificació, però pels meus. Ara, però... Ah, sí. Però m'ha sortit pels meus. No els tinc jo. Meus. Ah, vale. Els tinc jo a sobre. Ah, vale. Però clar, l'he vist i he pensat, hòstia, això em passa quan el puto Mario els porta a sobre, tio. Hi ha cops que estàs a la discoteca a les 4 del matí i ens surt a dues persones el mateix missatge i veus el Mario amb els AirPods allà a la butxaca, el burro. Però això, estic bastant cansat d'això. Linkejat ja, tio, els AirPods. Ho hauré de linkejar. Sí. Us porto una secció, la colo ara. Vale. Mentre mireu preguntilles. Vale. Tot... No us havia dit abans. És surprise. Feia molt temps que no ho fèiem i jo us diré una sèrie d'artistes i m'ho deia, si estan en Supreme, si ja ha passat. Oh, sí, si està per venir. Oh, sí, està per venir. Per què parleu raro? Perquè sí, bro. Vale, Prime o no Prime. Avui som mainstream, perquè crec que a vegades els faig i no, realment m'oblido de penya. Quevedo. Quevedo. Pensa que ara ha fet una retirada i ha de tornar. Ha fet l'última canció i ara tornarà d'aquí mig any o així. Jo crec que ja ha passat. Vols dir que el que és següent que tregui no serà Prime? Exacte. Estàs segur? Serà... Jo no estic segur. Prime menys 1. Sí, serà boníssim, però no crec que sigui... No hi haurà res com la sessió de Bizarrap. Jo dic, el Quevedo ho petarà més, però no farà una cançó que sigui top 1 durant tant temps com la que va fer. Això és impossible. Però això és super Prime. Una cosa és... El és el seu Prime. Ja. Bueno, però si ho compara. Clar, jo crec que serà Prime menys 1, però ja ha passat el seu Prime. És Leo Messi el 2014. Val. Quevedo. Vale. 2012. Bueno, sense ser el Goat. Jo diria... No, dic al revés, que ja ha passat. Ah, vale, ara mateix. Absolut, vale. Però segueix sent és molt bo. És que tampoc no es pot dir que està per venir, perquè aquest tio ja ha fet tope. El hit aquell, és que el hit del Quédate va ser molt temps topo. Sí, sí. Molt fort. Vale. Això no es repeteix. Uau, tu, hi ha una... Ah, no, clar, que ens has fet. L'Aitana ja ha passat. El Prime d'Aitana ha començat. Acaba de començar amb aquest nou canvi de look, de modalitat, de que ja no és una xica Disney, i ara començarà a ser un artista de veritat, que ella farà les seves cançons i tal, i no les comprarà a un tio amb un traje i una corbata. Factor. Pot ser. És un factor, sí, estic d'acord. Però de moment les cançons que ha tret no m'han agradat tant com les altres. No som el target, ja, tampoc, ja. Exactament. Jo, pot estar per venir. Però vale. Jo crec que les cançons que traurà ara, o sigui, el perfil d'ara, sí que són més el target que la que era abans. Però crec que s'enfoca molt, tampoc... que no s'enfoni res, però crec que s'enfoca molt al perfil Gays and Girls, que es treballa molt en la música a vegades. Hi ha artistes però... que van molt a buscar aquest... No, però jo diria... Però una cosa, Mon Amour també va ser... Jo crec que no, s'enfoca més a gent més petita. És que Mon Amour també va ser top 1 de no sé quant temps. Que ja sé que no era seva, però abans no la coneixia ni Cristo, si la va fer ella, que va famosa. És igual. Vale, Rosalía. Ja ha passat. Vaig estar escoltant l'altre dia. Vaig estar escoltant l'altre dia les cançons de Con Altura, Malamente, la de... El disc aquell. És que per el Prime de Rosalía per mi és l'àlbum aquell, El Mal Querer. Sí. Per mi aquest àlbum és boníssim. I la cançó de amb el C. Tangana és boníssima, la de 100%, saps? Antes de morir, no? Antes de morir, sí. Aquests van ser parella. Però molt bona aquesta, eh? Potser en parla. Bad Bunny. També ha passat. Que aneu mal. Però segueix patant molt. Sí, però depèn de com entrem. Jo que tio, no crec que mai hagi estat en no Prime. Sempre no. Està en super... Tothom té un Prime. Tothom té un Prime. Leo Messi també va estar molts anys a saco. Aquest tio que no va estar en el Prime és perquè va desaparèixer. Literalment no feia res. Però que el disc d'ara, et sembla, tan escoltat com el de les que no hi van a salir o... Però perquè és més de nicho. Però dins del nicho, la penya que li ha molat l'àlbum, o sigui, com a trap... Segurament m'ha agradat molt. Deu estar sí, top. Sí, però jo hago lo que me da la gana és increïblement més bo. Sí. No és el seu pic, però és el seu prime. És el seu prime. Li és dura, és com un prime duradero. El Messi el prime que li va durar? Per dir alguna cosa, 10 anys, 15. Sí. El prime de Messi que va ara. Fins ara el Messi estava al prime. Sí, sí. Però no estava al seu pic. Vale. Va, vale. Estoy en mi pic. I Relsby. Ja ha passat. Mai he escoltat gaire aquest xavalín. M'encanta Relsby, bro. És el Skinny Flag? Skinny Flag. Ah, és que té tants AKAs que... Sí. Ja ha passat. Jo diria que està per venir, va, confio. Però totes són iguals, jo crec que es mantindrà la seva línia, no? Això sempre s'ha dit. Saps què sembla un tio? Jo no sabia que... O sigui, ja tenia com el Rels, bueno, que té alguna cançó bona i tal, que sí que l'escoltaves, però si tu et poses a mirar els números, aquest tio... O sigui, que té cançons amb 400 milions. El Rels B. El Rels B. Que dius? Que jo pensava que era el típic artista espanyol, com que es queda aquí a Espanya només. Ah, és més gran que, jo diria, m'atreviria a dir, que C. Tangana. És més gran que C. Tangana. Crec que a números, en total, si li sumes tots els hits que té... És que C. Tangana pot ser que fora Espanya no ho peti tant.
Pot ser, perquè és l'últim àlbum ha sigut molt de folklore. És que l'àlbum aquell de Setangana... Ho tornarem a dir, però sí. És, per mi és la millor peça de música que s'ha fet en molt temps. Com es deia aquell àlbum? Però no. Hòstia. Què feca. Vinga, no vinga. Aquell àlbum. I el mal querer de la Rosalía. Sí. Per mi tu, com es deia l'àlbum de Setangana, 20 anys, tio? Jo crec que encara ho escoltarem i diem... L'àlbum de Setangana, com es deia? Joder, si jo me l'estava escoltant sencer la setmana passada. Que surt vermell el... Sí. Vas igual. Esteu d'acord amb mi o no? Aquest, sí. Aquí... vale, i un take d'això, vale. Digues. El meu take era aquest, que d'aquí 50 anys escoltarem El mal querer de Rosalía, sí, i l'àlbum aquest del Setangana, sí, sí, i direm, vaya, sí, hits. El madrileño era. Exacte, el madrileño. Exacte. El meu pa... El... Mentida. Jo de gran escoltaré això encara. Sí. I els meus fills potser també. Perquè hi ha cançons que no envelliran bé. Del pal, fa 30 anys s'escoltava molt punk. I el punk no envellit tan bé com a Los Hombres G, per dir alguna cosa així. Ja. Si la vostra dona estigués de part el mateix dia que en Messi us ha dit d'anar a sopar, què faríeu? Només hi ha una resposta correcta. A Gina li interessa. Només hi ha una resposta correcta. Val, com... I és... Vas a ser pare, bro. Sí. Però depèn de, depèn de moltes coses. Quants sopars portes Messi, amb el Messi, quants fills tens? Messi, vine a sopar a l'hospital. Això no. Mi col·lega és l'últim. Mi col·lega és el petit, saps? És el, és el no t'han estimat, setè fill. Imagina't, imagina't un hipotec que és el teu setè fill. El tens re-repe. I el Messi és ara o nunca. Pues te'n vas a... Ara pots sopar al quiròfan. Una cosa... A males. Vale, però una cosa, ha de tenir... La pregunta per dos és horrorosa, òbviament, vaig veure el meu fucking fill. Sí, sí, tota va, tota la suda, estem parlant del Pepillo, deixa parlar del Pepillo. El Bento ha dit obertament que es vol follar el Messi. Sí. Que dic, que no es pot ser més fan que no, això. Però, depèn, a veure, clar, si veus que el metge et diu... Potser el teu que, fill veu això, eh? Ja, ja, mama, vale, perfecte. I a part de Leo que... Leo Messi. Sabeu la de cops que... De, sí, sí, que trec el fill. És que és això. Van diuen, no, cap a casa. Si el metge... Mira, si el... Amb això et dono el punt. El Messi diu, anem a sopar, i va a sopar. Si el metge m'assegura, si el metge m'assegura que abans de les 10 ha nascut el fill 100%, me'n vaig veure el fill. Si el metge em diu que fins a les 3 del matí no ha nascut... Un clàssic a sobre és que vas allà, et miren el... a l'assumpte, i diuen, això no està dilatat, cap a casa, molt poc, o fins d'aquí 3 hores no puc fer res... Que de quant tens, com es diu, contraccions? No, perquè hi ha moltes vegades que ni deixen entrar a la sala, em sembla. Bo, això amb el Covid, crec. Bueno, ho sé, és que no he sigut pare, ho sento. No tinc ni idea. Clar, acabo de parlar sense tenir ni puta idea. Sí, entraríeu a veure tot el puto show? A mi si em deixen, sí. Però des de, quin punt, des de quina perspectiva, la bona o la dolenta? La de pujar, no. Donar la mà i dir, empuja! Empuja! Clar, es dona la mà, no, no se la veu per detrás, no, sí, no es veu... Tu creus que s'hauria de posar a veure com surt? Jo crec... No, has d'agafar la mà, no? I que t'estrufi, no? I que... I tu, vale. No apretis, què fas? He dit un infarto, la veritat, aquí. He patinat. T'ho donen pel cul, saps? Bé, tu, dimarts que ve, havíem dit d'anar a sopar. I la tia allà... I així la dona cridant i tu amb el... Che, boludo, perdona, no sé què, tal. És bona pregunta, la veritat, però crec que s'ha d'anar a veure el teu fill i ja està, em sap greu. Depèn del número de fills. Si Leo Messi vol sopar amb tu, s'esperarà. Clar, però és que potser ja has fet molts sopars amb el Messi. I és el teu primer fill. En aquest cas dius, va, fill. Clar. Depèn molt. Tu a mi no em carreguen més preguntes. Hi ha un tio que et diu que troba a faltar la secció de Twitch del Pep. De Twitch. Ah, sí, entes de Twitch. Fa molt que no ho faig perquè perdia molt temps. Ja. Podria tornar-ho a fer. Anava a dir, ara tens una mica més de temps, no? Ah, no, clar. S'escorrant, clar. He tornat a treballar. Era que és fer tuits. Corre de nou a dos i s'està queixant per escriure 14 lletres seguides. Si ja el sobrepassa a les tardes d'haver fet un TikTok en el gym, pobre. És que no tinc temps per a mi. No. Estic entre la uni, la feina, el podcast... Els amics, ara és el bon moment per parlar de una pregunta que ha fet més d'una persona. En aquest cas, l'Eloi ML06. Com es va crear el nom del podcast? I algú també ho ha dit, el No Sóc el Jordi, diu, per què veu triar el nom de Xapa a la ràdio? Va ser idea meva. Aquí hi ha disputa, és que em fa gràcia perquè això és, algun cop ho he explicat, però sempre arriba penya nova. A veure, hi ha una disputa. Hi ha dos corrents de pensament. Me'l vaig inventar jo i el Pep ara s'atribueix al mèrit. Això és el que el Mario creu. No. Hi ha dos diferents corrents de pensament. No, hi ha un. La Rònia i la meva. Ara, com que ens podrem estar aquí picant 14 minuts seguits i no és entretingut, el que sí que vam pensar, vam dir, i això és una miqueta de feca. No potser ara la penya. La idea era, tu, ens posem un nom que valgui tant per castellà com per català.
Perquè sí? Estava mig-mig. Sí, sí, no sabíem... No teníem clar, no cap, teníem tiraria, clar no. Cap on ho tiraríem. Si era full català o tal, i vam dir, mira, doncs busquem algú entremig. Mira, aquí estem defensant la llengua, al final. I al final aquí, com uns posers defensant la llengua. No, no. Però... I vam dir, bueno, doncs... Vam buscar una expressió en català, però que també es pugui entendre en castellà, saps? I va sortir com d'aquí, de xapa a la ràdio. Es pot dir xapa a la ràdio, també. I crec que no sé si és una expressió en castellà. Xapa a la ràdio no existeix. Ho vam passar com a pulpo, saps? Animal de companyia. Sí. Vam dir, bueno... Però va ser no sé, a mi em van trucar i ja tenien el nom, per tant... Clar, aquest el vam venir amb la idea feta, tot concebut. Bro, et sumes al carro? Sí, sí. Dir, sí. Tu, hi ha un pavo que ens ha fet una pregunta tope de rara. O sigui, deu anar al col·le encara segur, perquè si no, no l'entenc. Diu, oh. Us diuen... que el Barça guanya la sisena Champions, però perdeu contacte total amb un col·lega. No un amic, sinó algú així conegut del col·le. Tu, és, el Barça guanya la sisena Champions, però tu deixes de tenir contacte amb una persona així conegudeta del col·le, no amic. Però una cosa, qui no, era, o sigui, qui no és amic meu ara, que anava amb mi al col·le, els coneguts, és que ja no tinc contacte. Clar, ja el perds el contacte. Sí, vull dir... Clar, però pues, canvia la pregunta i fes-ho amb algú d'aquí. Amb algú d'aquí, d'aquesta festa? Bueno, no, amb algú del teu grup d'amics. Amb algú del meu grup d'amics? No. No, no. No. A veure, si no l'ha de guanyar mai el Barça a la Champions. Ara, pot guanyar la sisena més tard. Per això. Ah, que no, no podria guanyar-la mai la sexta. Oh, i tant que la podria guanyar. No, perquè segons el que si diu no ell és, guanya la sexta. Si no llavors no vol dir ara. Que... La idea és guanyar-la ara, va implícit. No, ha dit la sexta. Aquest any. No. És igual, ha dit la sexta. Ara, llavors, mai podria... És a dir, estem parlant de que el Barça ja no pot guanyar cap més Champions en tota la història de la humanitat per culpa teva, perquè tu no has volgut deixar de banda un amic. No és ni un amic, un conegut. Fins aquí el conegut. No, amb algú del teu grup d'amics. Fora, la Champions al Barça. No entenc, no entenc. Hi ha gent que ens pregunta moltes vegades, més d'una, que qui és el més probable les tres que deixi el podcast. A veure, que ja ho hem respost molts cops. Ah, sí? Home, sí. Qui és més probable? Que ho deixi, sí. Aquest. Jo, com toqueu els ous, estic fora. Un dia podríem fer un would you rather, no? Com, would qui, you és rather? El, qui és el que més... No, és el de who's most likely. Who's most likely. Vale. Would you rather és quan dones dues opcions. És que prefereixes. Sí. Gent! Hòstia, no parles gens bé l'anglès. Sí. Gràcies, Gina. Gent, la Gina és d'Irlanda. Aprofito per corregir-vos... I a mig podcast dir-vos que Metieta m'acaba de passar una captura havent votat els Premis Sonor. Voteu-nos els Premis Sonor, per favor. A la descripció de YouTube. Quan surt aquest vídeo ja s'ha acabat. Ah, clar, ja s'ha acabat. Ah, clar, hòstia. Espero que ens hagueu votat els Premis Sonor. Que hem guanyat. Us tallo el cap, clipoàs. Diu l'Eloi. Casar Matafollà amb Triquell Mirolino i l'Albert de Sacreu tan jove. Uf. Tres ombres, ha dit el... Ja, ja. Sí, espera. Ara, el Mirolino no se'l pot matar. No, jo amb el Mirolino em caso segur perquè és molt divertit. Val. Mario, com no et casis amb l'Albert? No, no, jo t'aviso. Eh? Jo... No. Vale, el Mirolino no se'l pot matar. Jo mato el Triquell, em caso amb el Mirolino i li faig un petonet a l'Albert. Jo em caso amb l'Alberto. No puc matar el Mirolino. Sap greu, Triquell, et mato a tu. I faig el delicioso amb el Mirolino. Xarrupa, et faria xarrupa, eh? Doncs mira, ja, seria ben curiós, bro. Doncs jo em caso amb el Triquell. Molt bé, veus? Així per... està equilibrat. I em cargo l'Alberto, jo. Sí. A xupar-la! Però també fos el deliciós amb el Mirolino, eh? Amb el... tots ens tirem al Mirolino. No, jo em caso amb ell. Ah, val. Jo li faig un petonet. I això lliga molt bé amb el tiro. Amb el que sí. Diu la Berta, barbaixa 7, que diu qui lliga més i per què és el Mario. Va, oh! Anem a discutir, anem a parlar, a comentar per què sóc el que lliga més. Hi ha una clara... Sí, sí, hi ha una clara resposta. I aquí no, jo tampoc em vull ensaltar mi figura. Una cosa, però... aquesta és té cosina o què? No, la Berta no és la meva cosina. Ets tu amb la teva partner a quant? És la meva... Com es diu això, el xocast? La conta fake. Sí. Hi ha una clara raó. Perquè sóc el que lliga més. Que no és molt difícil. No és molt difícil. Però bueno, deixarem per un altre dia. La meitat de la raó és que jo tinc parella, ¿vale? L'altra meitat no sé... Ja està, el vento s'ha tret de l'equació. I què dic que tu lliguis més que jo? La Berta no té ni idea. És com de pagar-se l'altre dia. Ara parlem de per què jo lligo més que tu. Entens? Així que admets que et guanyo una baralla. No. Ah. No he dit que és la mateixa situació, no vol dir que sigui veritat. Ah. Però ara... Ara sí. Sí, ara sí. Vale, a veure, jo us porto a explicar-vos una mica... vaig estar parlant l'altre dia, mentre dinàvem, amb la meva àvia, vale? Vale, perquè sempre ve dinar cada dia
I estàvem parlant d'ella quan era més petita, més jove, de com era la vida abans. Ha canviat, tot. Molt, sí. Perquè em va explicar, tu quina edat creus que va deixar de treballar i d'estudiar la meva àvia? Als 16. Als 14. Aneu molt erronis. Als 54. No. Una d'elles, que no és amb la que vaig estar parlant, va deixar de treballar als 8. Ai, d'estudiar als 8. Però si no havia après res. I l'altra... Però si ja que estàs amb la plastilina. I l'altra, amb la que vaig deixar... Amb la que estava parlant, que és amb què em va explicar tot el que us explicaré, va deixar d'estudiar als 10. Es deixava d'estudiar molt d'hora abans, perquè et necessitaven per fer... Jo què sé. Perquè elles són més... Són de poble, les meves àvies. Ah, llavors és treball físic, ja. No? Bueno, al campo. És que... Sí, sí. Ajudaven a casa més aviat. Ajudaven a casa. Llavors, què estudiava la meva àvia? La meva àvia em va dir que als 10 anys va deixar d'estudiar, però tampoc li estava agradant molt perquè... Què creieu que estava estudiant? Taquigrafia. Ha de dret. No, això és el que estudia la meva àvia. Chavales, és que va pel aquest flow. Estava estudiant peritatge mercantil amb 10 anys. Em diu, sí, vaig deixar d'estudiar peritatge mercantil als 10 anys. És que jo això em passa quan miro Peaky Blinders, que a l'escena, jo crec que fins a un punt també deu ser real, que tu veus a aquestes èpoques, et trobes un xaval de 12 anys i era més rudo. Sí. O sigui, saps, jo m'imagino el xaval de 12 anys fumant, amb boina, però del pal que parlaves amb ell ja et deia... O sigui, si ens trobéssim ara un xaval de 12 anys d'una època, és més hombre que nosaltres, estàs junts. Bueno, I dius, té, no sé què tal. Potser d'intel·ligència aniria més curtet, sí. Però d'experiència de vida i de dir... Potser té família i porta 3 anys curant la fàbrica. No, però seria molt loca, tens un nen de 12 anys i és el teu pare, bro. Hi ha una cosa molt loca del cos humà, que no hi heu pensat mai, però està dissenyat el cos humà perquè les noies, a partir dels 12-13 anys, ja poden ser mares. Ja, realment... Penseu fredament. Sí. Ja. Això és molt heavy, eh? I el tio també, a partir dels 12 és quan... I a partir dels 12 és quan tu també pots començar... Perquè tu, ara mateix, als 35, encara et pots considerar jove, però el teu cos t'està dient que ets una vieja, tio. I això és molt heavy. Perquè, clar, tu no ho ets. Perquè no ho ets. Amb 35 anys tu ara mateix estàs perfecte. Per exemple, jo crec que és de les millors edats, entre els 30 i 35... Tot i així, un petit apunt. És de les millors edats per tenir fills. I el teu cos t'està dient que cuidao que se te passa. No, les dones abans. La millor no. Les dues abans. Però tot i així, al pic, tot i que puguis als 12 començar tal... Això són factors, no estem aquí parlant sense saber. El pic igualment de la dona i de l'home és als 20 i llargs. Crec que la dona és potser dels 18 als 20 i no sé què. I els tios no estem en el nostre prime físic. Com? Que el prime físic és un pèl... O sigui, no és als 21. Crec que és rotllo 28. Normalment, els futbolistes, el màxim rendiment és aquesta edat, 20 i llargs o així. Exacte, 20 i llargs, que és quan la testosterona ja encara la generes tal i estàs com picando. Sí, però jo el que estic dient és que la millor edat per ser mare és entre els 30 i 35, perquè ja tens certa estabilitat econòmica, tens prou energia... Per qüestions externes, sí. Però nosaltres anem a la biologia. El que estic dient és que la biologia t'està dient que ja estàs... Sí, sí. Llavors, una altra cosa, la meva àvia, parlant, em va dir, vale, sí, vaig començar a ajudar a casa, tal, feines del camp, de la casa, ajudar a netejar, tal. I em diu, però després vaig començar a treballar, que treballava a una empresa tèxtil, la meva àvia. Quan creieu que era el seu primer sou? 60 pavos. No. Mensuals. Mensuals, pues 50 cèntims o un euro. Què dius? Quasi. 15 cèntims mensuals. Eren pessetes, no? El primer sou de la meva àvia era 15 cèntims. Bueno, la comparació amb el... Sí, però el primer sou de la meva àvia eren 15 cèntims. És que això... I així va... Sí, ja està. El menú del McDonald's fa 100 anys o 100 no menys. Aquí també intervé la inflació i tot això. Ja, clar, clar, evidentment, la inflació... I el canvi de l'euro. El canvi de l'euro i tot això. Que es va inflar tot molt. Vale, us dic un altre factor de la meva àvia. Sí, després... Bueno, avui fem una cosa, és molt graciós. Parlem de les àvies. Jo també tiraré factor d'àvia. Tenim una calçotada darrere, però queda graciós que ens podem parlar... I coses tiernes, no? Sí. Bueno, la meva àvia... Va ser la primera dona de Sabadell a tenir carnet de cotxe. Vinga, pumba. Pel cul, la meva àvia. Vinga. Ara la meva àvia... És molt heavy. L'hauré de felicitar la teva àvia. La teva àvia? No, la meva. Pregunta-li, dirà, no, jo que vol la segona. Tranquilito. La meva àvia volia estudiar una carrera universitària i els seus pares no la van deixar. Hosti, és que s'havia de demanar permís als homes. El seu germà, que no volia, el van fotre a estudiar i la meva àvia la van fotre a quedar-se a casa fent feines de casa. Uau. Celebra-ho ara, tonto.
Bueno, no, no, al revés, és un flex per mi àvia. Uau, la meva àvia va ser de les primeres divorciades de Sabadell. Hòstia. Clar, perquè no es portava amb 20... Segur que anaven al mateix club que mi àvia, que és les primeres fent coses. No, no, però als 26 anys es va divorciar, em sembla, o 20... No, potser als 32. Però clar, amb 32 anys es va divorciar, ja feia 10 anys que tenia fills, i... Divorciar-se el 1982. Mi àvia, amb 25 anys tenia 3 fills ja. Que és així. Clar, però vull dir que es va divorciar, doncs això, es va divorciar però, amb 32, 33. A mi el que em mola de fot 60 anys això, es divorcia. Que abans les feines de, que hi havia, tot i que n'hi ha que eren més dures, feies una feina, jo què sé, eres o fuster, o treballaves a un forn de pa, o treballaves a una fàbrica, estava molt més clar, o eres mecànic, o no sé què. Ara avui en dia, les feines que té la gent, jo sóc... consultor tecnològic Systems App Administrator. Sí, sí, no, el de LinkedIn és una locura. Què polles és això? El de LinkedIn és una locura. Tu, però ho vaig veure, això, ho va fer un vídeo al Nachter, que deia, en los años 70, diu, ¿tú qué eres? Diu, yo hago de todo, soy un ñapas, no sé qué. Diu, años 90, diu, bueno, yo soy... Secretario. Soy secretario, diu, bueno, pero tienes que hacer las cuentas. Diu, vale, va, bueno, pues te hago las cuentas también, tal, no sé qué. Diu, los años 2010... Digo, hay un puesto para mí, digo, ¿qué eres? Yo soy directivo, ejecutivo en no sé qué. En contabilidad. Tal, y claro. Y ahora es en inglés. Eso, I'm active consultant, sí, manager thing. Y vas amb el Word, fill de puta. Però les feines que tenim nosaltres, nostres amics... Ei, el Pablo! Hola, Pablo. Vale, jo vull fer dues preguntes sí o sí. I vale. Veiem que... Bueno, portem 40 minuts. Vale, la primera, la Laura Vivas. Quin personatge fictici us defineix més? L'Iron Man. Una polla. Una polla. Mi amigo el humilde. L'he fet per dir el del Pep. Entre l'Iron Man i el Bruce Wayne. Ah, exacte. Un dels dos. No. Millonario, playboy, filantropo. El Pep no. El Pep hi ha un que li han dit alguna cosa, però no li agrada. Diem el d'este, diem el de l'altre. Per així tu no ho entres. No, perquè al Pep no li agrada el seu, ja està. No, digue'l. El Sheldon Cooper no li agrada. Algun cop m'han dit això. Tu, però una cosa. Guanyador de Premi Nobel, el Sheldon Cooper. Fictici. Però a veure, no, Premi Nobel, tio. Realment no. Vaya flex, bro. A veure, no és un flexió que et di... Perquè m'ho ha dit algun cop algú. Més que físic, que... T'ho va dir de la Riota, eh? El prim, els moviments, els gestos... Sí, els manerismes, exacte. Clar, però Sheldon Cooper... Perquè el Sheldon Cooper també dorm com una mòmia, tio. Però és Asperger, saps què vull dir? I són els gestos que té, que són gestos de persona així, molt... Paradeta. Però clar, llavors vosaltres foteu a fer promos i em quedo jo tieso. I llavors diu, oh, tio. Exacte. Sí. Ja, però a veure, és més... Jo no ets com el Sheldon Cooper. És veritat que tens algun rasgo, però no sé, tothom té... Ara, ets un mix. Hola, te l'he trobat, bro. Entre l'Iron Man? No, perdó. Ets un mix entre el Sheldon Cooper i el Broncano. Sí, Flow Broncano també tens alguna cosa, bro. Soc una mica més guai, eh? Que el Broncano? Sí, pot ser. Que el mix aquest. T'ho compro, sí. Fica'm el Broncano. Ets més Sheldon Cooper i l'Iron Man. Li falta un altre, clar, però després... I el Cristiano Ronaldo, un d'aquests així. Fica'm un tio molt... Un tio que estigui fort. De Bruyne. No. Ha d'estar fort. Ell vol que estigui fort. Mbappé. Jo vull un tio guai. Sí, així jo va també. Sí, Mbappé. I bueno, vosaltres no xoqueu. Al final se l'acaben per ell. Jo no podia per dir-te la teva, però... El Mario és el Ted Mosby. Jo ho he dit molts cops. És el Ted Mosby. T'ho dic, el Pep vol ser ell. El Mario és el Ted Mosby. És el Pep Mosby, el joc de paraules. El Mario és el Barney. No pot parar d'anar a tenir sexo sin compromís. Està dient que no, ells. No, el Mario és el Ted, que és un tio... És el Joey Triviani, el Mario. Que és el Joey Triviani. No miro aquestes merdes, bro. No sé què és el Joey Triviani. És un tio molt passional, el Ted Mosby, doncs és el Mario. És un tio molt passional. Sóc el Ted Mosby. Sí. Hi ha algú dolent d'això? No... A veure, acaba solter. A vegades ets una mica conyazo, però... Ah, no, és veritat, no acaba solter. No. Spoiler. Espera, un moment. La dona la palma al cap de res, surt mitja hora a fora. Si no has vist la sèrie, és problema teu, ja vas molt tard. La dona dura, què? Un quart d'hora. Tu em dones pipes al de Monstruo S.A. El Sully? El Sully. Qui és aquest? Sí. Com... Però si era un... L'estàs dient monstre? No, estic dient bonachón, al revés. Joder. El Blau era un bonachón, el Sully. És el que és més responsable de tots. Està dient monstre, aquest xaval. No, em sembla que t'estàs equivocant. No. No és gens responsable de tots, eh? Sí. El Sully era un desastre i li feia tot al Wasowski, tio. El Wasowski és la bola verda, bro. Sí, li feia tot. Que té dos ulls, no? Un! Gràcies que té un, cabron. Tot liau. No era el responsable? No, li feia tot, els papers i tot això li portava el verd. Perquè cuidava la nena petita, per això, veus... Cuidava la nena petita. T'acorda de dir nena petita, tu. A la Gina. Sí, a la Gina. Veus, era responsable, tal, saps? Bueno, vale, si tu ho veus així, em sembla perfecte.
No sé si era tan responsable. Si veus Monstruos University era de tot menys irresponsable. Li saps dir irresponsable? Però perquè va tenir un passado oscuro. Un passado oscuro. Veus. Vale, vale, llavors. Dieu. Pregunta l'Eloi, guerra o dictadura? Dictadura, però de ai, lluny. Ah, no, si, no, si em perjudica a mi directament, òbviament no. Saps? En el cas de... del... sí, que... perquè la dictadura dels nazis, si eres jueu, estàs al carrer, bro. Però una dictadura però si ets alemany, estàs a tope amb la dictadura. Al final, millor que una guerra és, bro. Saps? Si has de triar. Bro, mejor morir de pie que vivir de rodillas. Sí, això m'ho dius ara quan... El, com es diu això? També hi ha la del cementerio está lleno de valientes, tete. Venga. Valora la vida, cabrón. Què dius? No, una guerra no. O sigui, és que, de fet, és una de les meves pors. Ara... però sigues... ara les guerres no duren ja. No, espera't, espera't. Això és, el nostre, és la nostra percepció. Ah, bueno, sí, és veritat. No, i ara hi ha molts nuclis, que està creixent la dreta, extrema dreta, no sé què. I a sobre coincideix en que estem en un període de 80 anys que no hi ha hagut guerres. Saps? És, aquí, és un, yeah. Aquest període, aquesta època. Sí. I això al final és com el Covid. La meva mare ja ho deia, diu, tio, que és metge i algun cop sí que té les seves d'esto que s'il·lumina. I diu, tot això és cíclic. Tartora n'hi haurà alguna. Tartora, i ni que sigui per probabilitat, no, no res de cíclic, però, sinó ja per probabilitat, cada X anys cau un meteorit a la Terra. I això és un facto. Però són que... molts anys, sí. Però igual amb guerres, igual amb virus, igual amb... Ja sabeu. Però el que dona por, que avui en dia, si... per exemple, Espanya mai pinta res, les guerres, així que... Normalment va, no. Força tranquils, però dic... Si es piquen són civils, Rússia, no, al final tot Estats és... Units o Unió Europea, Xina... O Xina, les grans potències avui en dia tenen una de míssils nuclears. Cabeces nuclears. Si algú tira una bomba nuclear, qualsevol d'aquests, l'altre en tira 200 i l'altre també ho tiren tot. I tiren que 5.000 bombes nuclears i moren 2.000 milions de persones en ja, dues hores. Sí, sí. I es carrega el planeta en un dia. Però tampoc té per què ser tan heavy, sinó qualsevol merdeta de guerra que t'arribi a influir una mica. És una merda, bro. Sí. La teva vida se'n va a tomar por culo. Això és veritat. D'un dia per l'altre. No encara que sigui una merdeta de guerra... No cal que morin 2.000 milions de persones, sinó comença una guerra. I que morin dos? Has de deixar el curro, posen la mili obligatòria, has d'anar a fer no sé què, va la vida a la merda, bro. I, Ucraïna, Rússia... Crec que l'allistament ara mateix no és obligatori a Espanya. No, ho és. Vale, no, però sí que en una situació d'emergència pot tocar. En una situació de guerra jo crec que no sé si ho seria. Sí, sí, però dic, et criden igual. Hi ha el d'esta excepció, que és todo vale, si és molt, si és molt heavy, saps? Posa que França se li gira. Vale. Que va sortir un percentatge de gent que, com ho dirà, que no estem disposats a anar a la guerra. Saps? Imagina que ara Espanya ens diu, Espanya, heu d'anar a la guerra contra Marruecos, o contra qui sigui. Andorra. O contra Andorra. Contra Andorra ens mengem. O contra França. Jo diria, no. Clar, jo també diria que no. No vull. Jo també. Sí. Ves tu? No te jode. Uah, és que ser conquerit per un francès és molt heavy. Me la suda, parlo... Però si són els alemanys, però que em conquereixin. Tan locos. Seré alemany. Tan locos. Seré alemany. Voleu dir la vostra màxima trastada al col·le? No, perquè ja l'hem explicat uns quants cops. Sí. Ahir, a part, em sento debilitat perquè he vist que els nostres col·les són uns mierdons, perquè ells van explicar moltes de molt heavies. Has explicat la que escopia per la finestra? Això ho hem dit. Ja ho he explicat molts cops. M'encanta explicar aquesta història, tio. He sentit una, si he llegit una, molt bona, que és... Bueno, sortirà per aquí. Igual, vale. Que he vist que una... Que es masturbaven a l'autobús anant a l'escola. Aquesta és molt heavy. Una canyeta... La gent està loca. Està loca, la gent. És que ahir ens van dir unes... Moment, nosaltres no som, eh? No. Clar, nosaltres no som, però... Bueno, una canyeta té dos forats, un... Això ho vaig dir jo un dia. O quants? Quants té? En té un. Té dos. No. I el got? En té un. És un forat o és un bonyo? El got no té forat. És un bonyo? Sí. Perquè un forat, per definició... Em vaig mirar un vídeo de Veritasium. Sí, és entrar i sortida. D'uns 30-40 minuts, que t'acaba explicant que per què el cos humà té 7 forats a partir d'una mida de micres. Jo voto en contra. No, o sigui, això són factors. O sigui, tu no pots opinar aquí. I el got no té un forat. I nosaltres, en total, en tenim 7. Me la suden les científiques. Per mi, un forat, el got aquest té un forat i una canyeta té dos forats. No. Per definició, això no té un forat. Un dia ho vam discutir ja. Sí. Però jo et dic, si pots posar alguna cosa a través, és un forat. Aquí no. Pots posar un dit dintre el got. No, però aquí no et surt el dit del got. Vale, tu, estan dinant, anem accelerant-ho. Bueno, queden 15 minuts.
Sí, queda la secció de... draft i tot això. Vale, la gent ha vist aquí un tequifressa de marca blanca. Collacan. Està maco. Sí, és maco. Dona, a veure, el set d'avui és espectacular. Et dona un punt estètic, no? L'únic que hem parlat a crits, hi ha com soroll de fons. No sé si s'escoltarà. No sé, ja ho veurem. És igual. S'escoltarà perf, segur. Llavors, jo us porto unes preguntes i són secció xupitos. Ah, ja. Vale? Sí, la cosa és que el Pep ha dit que no volia preguntes compromeses perquè llavors ell veuria tot el rato. Per tant, li he fet preguntes de cultura general. Clar, perquè aquí ja hi ha... Jo sóc intolerant als xupitos. Sí. I llavors, el Pep és una màquina, els xupitos. A veure, de tequi fresa, em puc fotre l'ampolla. Llavors, jo, el Mario... Si em fots aquí ron, és que tu jo que el trauria. Jo li he proposat al Mario de fer-los amb un xupito que sigui una putada fer-te'l. Rotllo perquè whisky, per ron... Per mi això ja és... Bueno, però putada però tampoc. Això no és una putada, és un batut. No, és un petit xuís. Però que jo és, o això, que això és un batido... Jo esmorzo llet amb això. Que no puc fer un xupito res més. Que jo, Jagger, ho trec. T'ho juro que ho trauria. Això t'ho fots amb un rellenos de leche del Mercadona i això que està bo per esforçar. Segueixo. Clar, què passa? Què passa? Que el Pep té preguntes de cultura general, el Mario té algunes compromeses, algunes de cultura general. Perquè no li preguntarem totes compromeses al Mario. No, només té una de cultura general al Mario, que és l'única que jo crec que... Bueno, és igual. Però començarem amb el Pep, que és més divertit. Començar amb el Pep. Pep, va. Què fa? Això ho tallarem? S'està mocant. Vale, començarem amb el Pep, vale? Són les preguntes de cultura general del Pep. Va, fes-te-la pensar, en Pep. I, no, primer s'ha d'omplir... Ah, no, ara l'omplo, ara l'omplo. Vale. Tinc algun moc? No, estàs perfecte. Pep, qui va escriure... Vaig servint. Qui va escriure l'Odissea? Homero, què fas? Vale, primera que no respongui. És que no em veuré ni un. Segon, Pep, quina part del cos produeix la insulina? Una piscina, vale? Al final. Pep? Insulina. 3. 2. 2. El fetge. No, el pàncreas. Xupito. El pàncreas fa milis, salut, bro, tio. Salut, salut. No salut, bro, salut. Salut, salut. Xupito. Xupito, xupito, va. Xupito. Salut, salut. Jo pensava que era un. Sí, sí, salut, salut. Xupito. Ja, és un millor. Ah, sí? Sí, sí. Menjava el 5 en un. És que jo crec que és més divertit lo del Pep, lo del Mario, que són full preguntes compromeses, tio. Vale, segueixo amb el Pep, eh? Pep, com es diu l'himne de França? Hòstia. No ho sabeu? No. Jo crec que és molt fàcil. L'himne de França. En francès. Jo crec que és molt fàcil. Le Marseillais. La Marsellesa, sí. Hòstia. Quin animal, bé, no Pep, ho sabria. No ho sabies? Hosti, no, jo crec, no, no. Jo pensava que era molt... De fet, pensava que aquesta era la que se respondria fàcil. Vale, Pep, quin personatge fictici tenia una fàbrica de xocolata? Willy Wonka. Vale. I on es troba el Taj Mahal? A la Índia. Perfecte, 4 de 5. Hòstia, les meves incòmodes no em podré respondre ni una. Home, espero que... És que la gràcia és que la responguis i no beguis. Bueno, hi ha molts nivells incòmodes. Mario, capital... És que tu hauries encertat una màxim. Sí, d'aquestes... Sí, Mario, capital d'Àustria. És l'única pregunta que m'ha passat al Pep. Capital d'Àustria. Bueno, m'ha passat dos, sí. Viena. Viena, vale, va. Comença bé el Mario, comença bé. I ara preguntes compromeses. Mario, quants cops has follat en un any? A l'últim any? Sí. Ja, ja. No, quantes xifres, a veure. Vale, va, perfecte, ja està. Ja res... Espera, espera, que potser no me falta que l'omplis més. Vale. Mario, quan fa que no et lies amb algú? Això ho pots dir. 3 setmanes. 3 setmanes, no? No pot parar de... No pot parar de liar-se. Bueno, la resistència tindria pocs punts, si és només... No, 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 no. Concretament. No, pagues comptes. Ah, bueno. 100. Vale, seguim. Mario. Bueno, jo flipo que molt poca gent diu zero la resistència. Ja. No, perquè pagues comptes. Són famosos, eh. No, però dic, lo de follar cada mes... Sí, hi ha molta gent soltera allà. I, ja. Bueno. Què vols dir amb això? Bueno, no fallen, però no fallen. Diu, ja, segueixo, segueixo. Sí, 7. Mario. Hola, Lola Lolina. Però perquè compten les palles. Però que compten les palles. L'única que ha dit zero, dir zero és una tia que té nòvio. Sí, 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 ja, ja. Que es va fer polèmica. Mario, t'has depilat mai l'ano? No. Mare, per què aquesta resposta? Jo sí, per exemple. Us heu depilat l'ano? Clar, no? Moment, pardo. Moment, no és per res. No és per res, però per què? Perquè és... Bueno, no, perquè... Tu m'ho dit, parlo dit literalment per què fas tot. Us ho dic, per la meva operació de titola, vaig haver de depilar-me també. Bueno, llavors sí, però per goisto no. Per goisto, sembla que... Láser diria, ojo. Sí, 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 em vaig fer una sessió de láser per treure-m'ho tot.
però... Amb una no se'n va. No, però a la segona, que em tocava anar, tenia examen a l'institut i clar, no me'l podia saltar i ja em vaig oblidar de demanar segona. Que tens clapes, llavors. No, no perquè torna a créixer, amb una sessió no fa res. Dit això, a mi m'agradaria molt, crec que estem tots d'acord, jo crec que m'ho faré de gran, depilar-me tota la zona... Hòstia, potser no vull dir-ho, càmera, però dic, tot sí. El que vindria a ser... Pelos sí, pelos no. Tota la zona pubis... No, és que això me no, repela. No, això no. Dic, jo, tot el que vindria a ser els cataplines, perineos, anus... La polla, bro, no passa res. La polla no res, i zones colindantes. Jo crec que em fotré làser allà. Jo crec que també. Tot i que em fa vergonya anar allà i que em fotin làser allà. No, a però mi me la suda. Fot les sessions allà i ho tens per tota la vida ja. I a part, per aixugar-te el cul, cuideu-vos més. Clar, és que no és només tot a fer el marrano, per aixugar-te el cul, tio. Però jo la quan em vaig japonesa depilar, a casa. Quan em vaig depilar estava increïble, tio, per aixugar-te el com cul. Com va, el de... La buixa japonesa és literalment que et fot un xorro a l'anus. Tinc els labos aquests que van amb un puto mando, fins i tot, que tu li pots posar temperatura, pressió i posició del xorro i et surt allà. I de l'anus. I comença a tirar aigua. Espectacular. Mario, l'última pregunta. Espectacular. L'última pregunta. L'anus com una patena. Preparat, sí, sí. Mario, no, preparat. O sigui, la sensació de limpieza és extrema. L'última pregunta preparat perquè me l'ha fet el Pep. I, no és veritat. Sí, sí. I és per quants diners et liaries amb l'Alberto Gadel? Pots respondre o fer un xupito. Pots respondre o fer un xupito. Al mínim. Al mínim. És liar-te, i que si l'Alberto te'ls planteja, ho has de fer. Sí. Jo diria... 20k. Per menys no ho fas. Per menys no ho fas. No li, per 10.000 no. No. Bueno, sí, per 10.000, 10.000. I ara baixaré una mica més. Per 10.000 euros? Per 5.000 euros? M'estan començant a baixar. Però és que, jo és que per 1.000 euros segur que ho faig. No, per 1.000 no. Dos minuts. Però perquè, a veure, això també hi va, això també hi va junt, que seria la conya màxima. Saps? Vull dir... Ah, mira, aquí repregunto. En vídeo, no vídeo, saps què vull dir? Home, no, normal, bro. Tio, perquè no, si es comença a fer la conya, no sé què, tal... Bueno... Però que a mi em sudaria. No, jo faria... No, potser entre 5 i 10k. Això seria show. Joder, ja s'haurà cobro, què passa? No? Tu per 1.000. Tu per 1.000. Tu gratis. No. Jo crec que mil per... Jo per un col·lega. Si estigués solter... Si estigués solter... Sí! La Gina em diu que em deixaria liar-me amb l'Alberto per 1.000 euros. Perquè, perquè saps que no passa, sóc gay, llavors no passaria res. Tu vols 500. Clar, vol la seva part del pastís. Sí, no, sí. Però perquè més que res perquè em deixaria perquè sap que no hi hauria feelings per part meva, segur. Saps? Però potser et descobreix un món nou, Marc. Clar, potser... No, pot ser. Fins que no es prova al final, no? Clar. Jo vale, dos. I l'última secció, no? Mira. Que no sé si porteu alguna cosa vosaltres. Bueno, al final ens hem fet un xupito cadascú. Sí. No sé si porteu alguna cosa vosaltres. Si no, no passem a l'última secció. És que vam fer un podcast ahir. Sí. Jo volia portar Pep Ciències avui. Volia explicar... Bueno, no la portes pel podfest, bro. És que es dormirà... Veniu a Roses el dia sí, el divendres. Si veniu el divendres a Roses. Crec que és a les 8. A les 7. A les 7. Estigueu una miqueta abans. I després hi ha el búnquer pagant o la rebaixada gratis. És just que això ho hem... I és el primer dia del podfest, o sigui, el comencem nosaltres i aquesta setmana també veureu Instastories i els horaris i tot això. Moment, vale? Això ho hem parlat poc, eh? No, parla, el digues. Podfest... Sí, és el no, vale, és d'aquí dos. Vale, a veure, nois, això ho hem parlat poc i no us ho hem dit molt, però nosaltres ho hem notat bastant, fent podcast en directe, anant a festivals d'aquests de no sé què, tal. Ojo amb les proves de so, eh? Perquè tu vas a veure un concert de no, no, tu vas a veure un concert de, jo què sé, de la Muixca. Si vols conèixer la Muixca, planta't dues hores abans al festival, que estarà ja fent proves de so, o tres... I fan lit al concert. És que fan el concert, sí, perquè és literalment el concert. Vam veure les bueno, proves de so algun, sí, de la Julieta nosaltres i de veritat hi han tres persones mirant les proves de so i llavors quan acaba les proves i de so i surt l'artista, baixa, baixa i la pots conèixer o la pots conèixer. Es fuma un cigarro la, baix. O hum la prova de so, eh? Bueno, molts cops també tenen backstage. Hi ha vegades que sí que és veritat, nosaltres teníem el nostre podcast a les 9 i havíem d'estar allà a les 5 per fer la prova de so. Que va durar un per tant, potser has d'estar 4 hores, 4 hores fent proves de so. Hola, ja, però no, no, bé, sí, però ens van dir, fora. Estan 4 hores abans i fan una hora de proves de so. Sí. Perquè hem de fotre l'autotune, perquè avui en dia autotune. Vale, nois, per acabar, perdut, això, draft de trios. Draft de duos. De duos. Draft de duos. Qui vol començar? O tu o jo, Bento? Comença... El Mario no. Començo jo. Va. Em deixen fora, tio. Avui jo. Tu vols començar tu? Sí, és igual, no, però no. Si el Mario, perquè si dirà dos menciones i coses d'aquestes. Clar. A veure. No és tan tonto. Draft de duos. En la meva primera posició, Zipi Zape. Em toca? Sí. No hi ha gaire més, eh? Bueno, jo diria...
si una mansió dius que ja està guapo tenir... Dos. Dos mansions. Una al costat de l'altra. Dos mansions és increïble. És la polla. Saps? Pep? El teu primer pic és dos mansions. Sí. Pep? No, no pintar res. Un dúplex, bro. No les pintaràs... No. Bueno, si vols agafo les que vaig pintar de vermell. Clar, blau, tens una pinta de vermell i una pinta de blau. Clar, pues, del Barça, i ja està, són les mansions del Barça. Fa clar, Barça House. Pep? Primer pic, Messi i el Barça. Sí, bueno, sí. No hi ha millor duo. És un gran duo, sí, sí. Segon pic, Roncola. No està mal, Roncola. És un duo, això. És un duo. És un duo. Ariel? El Ron i la Coca-Cola realment fan... Sí, sí. Una... Llàstima que no tens gel. Oh, això pels de trios era boníssim, tio. I jo haig de dir... Clar, acaba de perdre bastant, eh? Mateu-me. Sense gel. Jo puc veure molts cops... Va, estàs boig. Vale. Alcohol... No ho diguis, ja està. Para. Stop. Jo, les cerveses, algun cop una cervesa a l'estiu que li ha tocat una mica el sol, jo me la puc veure igualment. Mario, segon pic. Jo diria... Dos raris. O sigui, un està guapo. Dos Ferraris. Dos què? Un moment. No ets tan ric com per dir raris, tio. Tu has dit tota la puta paraula. Tu ets retrasat, bro. Has dit dos raris? Sí, jo dic raris. Tu no pots dir raris. El segueix el jefe de disseny d'aerodinàmica de Ferrari. És veritat? A LinkedIn. El tio creu que ja pot dir raris. Vale, el meu segon pic... El meu segon pic és... De vacilar, el Pep m'ha tocat els ous, tio. El meu segon pic és Tom i Jerry. Tom i Jerry, bon duo. I el meu tercer pic és... Jo i la Gina. Oh! Yeah! A veure si jo el Pep alguna cosa. Vinga, tantito. Tenia Güero i Messi també per allà, però he pensat suda. Vale. Et tenia abans de tu, que ho sabies. Shout out a Barbacoa i Amics, o Calçotada i Amics. Shout out. No es val fer shout out. Shout out no s'hi val. Voleu callar la boca, tio. El tio en explica de moment. Voleu callar la boca, tio. No, perquè ell vol fer el draft fent graciós, però shout també... Shoutout shout també al ketchup i maionesa. Sí, i la mostassa, però, què? Però... No, no mola tant. T'has deixat el gel, no passa res, bro. Vale, raris. La tassa... La tassa i la llesa, bro. No, però a l'últim és... Si el logo de Xapla Ràdio ja cunde. Cunde molt. Dos cops. T'ho imagina't dos cops, el logo. Imagina't un de color verd i un de color... I un de color blau, bro. I Pep, últim pic? Serà una merda. No, no el tinc molt clar, l'últim pic. Hola. Oh. Pot quedar molt malament el Pep. No. Hola. Sí que pots. De poder pots quedar malament. El Mario i una ETS. No, és... Hola. Hola. Bro, no, ja, ja. No, cal tallar, no cal tallar. És que aquí se tothom ho fes. Se li ha girat. És que era broma, sí. Era broma. Però perquè l'he fet ràbia, s'ha deixat el gel. Que pringao, s'ha deixat el gel. Mare meva. Jo tenia apuntat la llet amb cereals. Bueno, està bé. És el tercer, sí, millor duo. No hi ha millors duos, saps? És el teu top 3 de llet de amb duos. Colacao, tio, és millor. Un duo al Fortnite. No he jugat en te vida al Fortnite. Un però. Cop un cop vaig quedar segon al Fortnite. És el millor que he quedat. Perquè em vaig estar tota la partida amagat amb un duo amb l'Oriol Arroyo. O dos consos a una discoteca. Un 2x1. Un 2x1. És el meu tercer pic. 2x1. Sí. Un 2x1 en general. 2x1 en algú. Això està bé. Sí. I fins aquí Xapa la Ràdio, secció barba... Ai, edició barbacoa. Pensava que algú sabia que veu de la piscina, tio. A una casa del Jaume. Per cert, aquí posa que portem una hora, però portem una mica menys. Sí, avui serà un cort... Parem-ho ja, parem-ho ja. 57. És que el Mario li dona toc que no porti un 1 al davant. Podríem allargar-ho 3 minuts? Sí, ho farem. Ho allargaré edició. Posa Tomàs Fell. Potser es poso un cacho d'un capítol de Cómo conocí a vuestra madre. No, posa 3 minuts d'un fons negre. No, de highlights de Ronaldinho. Hola! Ho poso? Hola, sí, tio! Bueno, hi ha copyright? O què? Bueno, no, jo poso. Busca highlights Ronaldinho sin copyright. Vale, sin copyright. Vale, no, us omplirà tot això de highlights de Ronaldinho aquí, sin copyright. Aquí, vale, espereu-vos. Hi haurà la intro, però després de lo de Xapa hi ha els highlights. Com, nois, com jugava com Ronaldinho? Jugava. Espero, el prime de Ronaldinho? Espero que ens hagueu votat tots els premis Sonor anteriorment, perquè ja ha sortit. Perquè no farem post-promo. Per això. No, però ens veiem, ja, no, però anava a dir, ens veiem a Roses, al Podfest, que, nois, teniu a gent... Vale, sí, anirem nosaltres, sí. Però després teniu el búnquer.
Podeu anar a veure el búnquer? Si teniu entrada, ja s'ha esgotat. O la rebassada. Però hi ha la rebassada. El dia següent són 3 dies, com si us trobo. És molt guapo, la rebassada, el vaig escoltar. Sí, hi ha el que no surti d'aquí el dia següent. El loft, també. També hi ha el loft el dia següent. Però aquest suda. Hi ha la sotana, hi ha... Qui més hi ha? Hi ha la riota, també hi ha la riota el diumenge, em sembla. Sí, perquè aquests també tenen entrades, eh? Sí, sí, sí. Ho fan a un llat, em sembla, tio. L'espectacle serà molt guai, xapem-ho ja, perquè... No hi haurà temps de highlights, hi haurà un gol de Ronaldinho. M'agrada com acabar-ho i com deixar els micros aixecar-nos i ja està. Ja... Tornarem d'aquí res. Bueno, però... Ronaldinho, no hi arriba Colocini. Déu-n'hi-do, Ronaldinho, li ha fet un barret d'Esparó. La passada és per Messi, pot marcar Messi. Here's Ronaldinho. Ronaldinho. Oh, works his way through. Continues to go. Clips it in there. Ноу Камп гонит Барселону вперед. Рональдиньо. Булахруз обошел. Входит в штрафной. Расстрел. Нуньонсу. 2-1. Ну вот он и сыграл. Ronaldinho va a encarar a Bue, hace la bicicleta, se le va perfecto, le están agarrando, atención, la pelota suelta, no llega el remate definitivo. Julino hi pot arribar, sí que ho fa Ronaldinho, a veure què fa Ronaldinho a la frontal, Ronaldinho, se'n va de Manuel Pablo, Ronaldinho, gol! Gol, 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 gol. Para Valencia. Para Ronaldinho, que se ha ido ese soto. Ahí podemos ver el magnífico. Espalda, viene la pelota para el brasileño, en vertical, que bonito el caño sobre Guti. Ronaldinho, el disparo, golpeó el Raúl Bravo. Wagner Love to the right, Robinho to the left, still Ronaldinho. Wagner Love. Let's have a look at the way he's looking here when he plays this pass. There you go. It's absolutely fun. Ronaldinho Guinior, Ronaldinho Guinior, Ronaldinho crea Costa, solta la palla d'Arsona. Vamos, jo crec que a la que es posin a marcar el tercer el marcaran segur. Mira, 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 mira,